Començant a la posició de base, compten amb el Tomas Satoransky, un base molt alt, que els ajuda a organitzar l'atac, un bon passador, que a més els pot ajudar a generar a través del poste baix, a més de jugar al bloqueig directe per finalitzar cap a la seva mà dreta o per trobar els seus companys. El Roka Jokubaitis, un jugador molt vertical cap a cistella, tant els primers segons de l'atac com jugant en situacions de pick and roll, cap a l'esquerra per penetrar, molt bo també jugant amb contacte a l'hora de finalitzar, contactant i fent-se espai per finalitzar cap a cistella, i també bo passant cap a les dues mans, allunyant-se del bloqueig per trobar aquest passe, i que a més no està tirant molts llançaments de 3, però que està sent efectiu aquests primers partits. El Nikola Provitola, que juga molts minuts també compartint amb els bases, així fent la posició del 2, un jugador molt de talent ofensiu, molt habilidós cap a les dues mans, que té un molt bon llançament de 3 també, i que els dona aquesta capacitat d'anotar i de crear també amb la pilota a les mans, jugant bloqueig directe, tirant triples en contraatac, i trobant els seus companys en situació també de 1 contra 1. Llavors tenim el Kyle Kuric, que ha estat lesionat fins fa poc i que podria ser que estigués disponible, que se li ha donat l'alta mèdica i pot estar disponible per aquest partit, que és un gran llançador de 3. També compten amb el Corey Higgins, un jugador també molt de talent, que sobretot és molt vertical en els primers segons de l'atac, que juga situacions de bloqueig directe i d'1 contra 1 cap a la seva mà dreta, tant per finalitzar cap a cistella com per aixecar aquest tir de mitja distància que tant el caracteritza cap a la seva mà dreta, i que també el troben alguna vegada jugant en alguna situació de poste baix per generar sobretot aquest tir que té també des de la mitja distància. Trobem també el gironí l'Oriol Paulí, un jugador que els està donant una intensitat defensiva i una energia molt alta, sempre preparat per córrer el contraatac, que està carregant el rebot ofensiu, que sobretot és també molt vertical, pot anar cap a les dues mans, però cap a la seva mà dreta és molt bo i se'n va cap a cistella molt ràpidament. Llavors també Alex Abrines, tirador, el trobem sobretot en situacions de contraatac o en transició, acabant amb catch and shoots de 3, també el troben a través de situacions de mamà o d'indirectes per buscar aquests llançaments, sobretot des de la línia de 3. I el Kalinic, que juga a la posició del 3, corrent al contraatac, carregant el rebot ofensiu, jugant sense pilota, que pot generar també tant per ell com pels seus companys des del poste baix, i que és molt eficaç també des de la línia de 3, un bon defensor, un jugador molt complet que els ajuda i que fins i tot els pot ajudar en algun moment, si és necessari, a la rotació interior jugant al 4. Compten amb Òscar da Silva, un jugador que els està ajudant al 4 corrents, carregant el rebot ofensiu, jugant al pick and roll per sobre la cistella i jugant sense pilota, un jugador molt actiu. També amb el Vesely, un jugador que també pot jugar amb un altre interior o jugar ell al 5 i jugar a situacions de pick and roll, de short roll, té molt bon llançament de mitja distància, és bon passador i troba aquests jugadors que tallen cap a cistella amb facilitat des de la situació del short roll, un jugador amb molta experiència en aquest nivell. El Sanli, un jugador també amb molta experiència a Europa, que els dona un perfil de rolar fins al final quan és necessari, però que els pot donar la versatilitat aquesta de jugar també el pick and pop per llançar, ser una amenaça des de la línia exterior i també des del short roll, d'igual manera per trobar el passe a aquests talladors o els tiradors o tenir l'amenaça des d'aquest tir de la mitja distància. I després el Nagy, que els està donant aquest físic, aquesta intimidació, un jugador que rola molt ràpid de cares de cistella i que més juga per sobre l'aro i que intimida en la vessant defensiva, que canvia tirs, un jugador jove molt actiu i que els està ajudant molt a l'ACB també. I llavors hi ha el Mike Tobey, que és un jugador també amb molta experiència, que pot llançar o ser molt còmode llançant triples també des de la frontal, però que també rola cap a cistella i carrega el rebot ofensiu, que tot això de moment tots els partits que ha jugat són Eurolliga.
Bé, són un gran equip i hi ha molts jugadors que estan sumant contínuament, però diria que a nivell ofensiu doncs el Nicola Provítola, que en qualsevol moment pot ser un jugador que pot decantar la balança.